És èxit el musical de la meva vida el teu projecte més complex? Èxit el musical de la meva vida és potser el més difícil que he fet mai. A vegades em diuen, és que has fet papers molt difícils, Calígula, Amadeus, Hamlet, no? Però això és molt més difícil, perquè no és venir al teatre i deixar de ser jo, sinó que és que vinc al teatre i segueixo sent jo. I clar, et remou moltes coses i també et diverteixes molt eh? perquè l'èxit va sobre la meva vida i la meva vida hi ha hagut moments molt divertits, brillants, espectaculars, difícils, eh, uh, incòmodes, com la teva vida, també, com la d'ell, la d'ell. La vida és això, saltar obstacles. I l'únic que vull és que la gent s'ho passi bé i que, a més a més, sàpiguen que les persones, quan surtin d'aquí, reconeguin perquè estem en un país que ens costa molt reconèixer que les persones són fràgils i són petites. No som supermans ni som espidermans. Uh -huh. Poso la veu, no? Del... Un gran poder conlleva una gran responsabilitat. Que aquí en sóc jo, tu amigo i vecino, doncs l'espiderman també té problemes. Igual que tu, que ell, que ella i que l'altra persona de l'àtic. Treballes en teatre, cinema, televisió, doblatge... Com veus la teva professió? Si em dius què prefereixes, fer doblatge, teatre, teatre musical, eh, eh, cinema, televisió, diries que el més xulo de la meva professió és que tingui la gran sort que cada dia és diferent. I també et dic que tinc la gran mala sort de que la setmana que ve no sé si treballaré. Eh? És això. Exacte. És molt maco perquè un dia puc ser atracador de bancs i l'altre pirata del Caribe, i l'altre el tonto del col·le i l'altre el guaperes del col·le. Per tant, és un joc molt xulo. Però no és fàcil la professió d'actor, músic, artista en aquest país. Reconeixem la teva veu a les pel·lícules en castellà i en català. Hi ha molta diferència a l'hora de fer el doblatge? Et, et dic una cosa... És un secret, eh? Quan em truquen i em diuen Roger, vols venir la setmana que ve a doblar una pel·lícula? I jo sempre pregunto, en català o en castellà? Si és en català, que sigui per la tarda, perquè estaré més entrenat. El castellà és més fàcil. Sí? Sí, perquè tots els accents són tancats. No? Sí. Tot, el, tot el que està escrit es diu. En català, vés a saber si és obert si és tancat, si és neutre, si la S és sorda, si la S és sonora, si ara podem dir xòfer i ara ens fan dir xofer. És el meu idioma, és el meu país i me l'estimo, però jo no crec que conegui un altre idioma que cada setmana canviï. I, i el català és... Però el 99% dels catalans no sabem parlar ni escriure bé el català. Per què? És? Perquè és complicat, però és la meva llengua i, i me l'estimo amb bogeria.